Definició de l'anarquisme. Del grec an, i arca, contrari a l'autoritat. És el nom que es dona a un principi o teoria de la vida i la conducta que concep una societat sense govern, en què s'obté l'harmonia, no per submissió a llei, ni obediència a autoritat, sinó per acords lliures establerts entre els diversos grups, territorials i professionals, lliurement constituïts per a la producció i el consum, i per a la satisfacció de la infinita varietat de necessitats i aspiracions d'un ésser civilitzat. En una societat desenvolupada sobre aquestes directrius, les associacions voluntàries que han començat ja a abastar tots els camps de l'activitat humana adquiririen una extensió encara més gran fins al punt de substituir a l'Estat en totes les seves funcions. Representarien una xarxa entreteixida, composta d'una infinita varietat de grups i de federacions de totes les mides i graus, locals, regionals, nacionals i internacionals, temporals o més o menys permanents, per a tots els objectius possibles. Producció, consum i intercanvi, comunicacions, serveis sanitaris, educació, protecció mútua, defensa del territori, etc. I, d'altra banda, per a la satisfacció d'un nombre creixent de necessitats científiques, artístiques, literàries i de relació social. A més, tal societat no es pretendria immutable. Per contra, com succeeix en tot el conjunt de la vida orgànica, derivaria ser l'harmonia d'un ajust i reajustament perpetu i variable de l'equilibri de la multitud de forces i influències, i aquest ajust s'obtindria. Dit breument, si cap força gaudís de la protecció especial de l'Estat. Si la societat, segons això, s'organitzés d'acord amb aquests principis, no es veuria l'home limitat, en el lliure exercici de la seva capacitat de treball productiu, per un monopoli capitalista sostingut per l'Estat. Ni en l'exercici de la seva voluntat per por del càstig, o per obediència a entitats metafísiques o a individus que porten tots dos a la disminució de la iniciativa i al servilisme intel·lectual. L'home es guiaria per la seva pròpia raó, que portaria necessàriament l'empremta de l'acció i reacció lliures del seu propi jo i les concepcions ètiques del mig.